Fa 5 anys, el Port de Barcelona va imaginar com volia ser en un futur. Avui hem assolit l'objectiu d'avançar en la descarbonització de l'activitat portuària, desplegant els primers sistemes OPS i subministrant combustibles més nets. Ara, repensem com fer més sostenible el port del futur. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona es convertirà en un hub energètic verd, competitiu, resilient i innovador. Un port que redueix les emissions de gasos d'efecte hivernacle apostant per l'electrificació dels molls, la generació d'energies renovables i la producció de combustibles alternatius a través de l'economia circular. Un port que garanteix el subministrament d'energia sostenible alhora que facilita nous models energètics innovadors per descarbonitzar l'activitat portuària i el transport marítim. Per fer-ho possible, el Port de Barcelona ha començat a implementar el Pla de Transició Energètica, el full de ruta per esdevenir un port neutre en emissions el 2050. Amb el nou pla estratègic, el Port de Barcelona es prepara per al futur esdevenint més que un port, un motor de progrés que lidera el camí cap a un futur millor.